Donar informació personal. Això és català pràctic. Em dic Jordi. Soc de Girona. Visc a un poble a prop de Girona. Tinc 27 anys. Soc enginyer. Em dic Emma. Soc francesa. Visc a Vic. Tinc 21 anys. Estudio i també treballo en una botiga de roba. Diàleg 1. Hola, com et dius? Em dic Emma. I tu? Jo sóc en Jordi. Ets d'aquí? No, sóc francesa, però visc a Vic. I de què treballes? Soc dependenta en una botiga de roba. I tu? Jo sóc enginyer. Quina edat tens? Tinc 21 anys. I tu, quants anys tens? Jo en tinc 27. Parlo català, castellà i anglès. Tinc 2 germans. M'agrada fer esport i sortir amb la moto amb els meus amics. Parlo francès, català, castellà i una mica d'anglès. Estudio a la universitat. M'agrada llegir, dibuixar i ballar. Diàleg 2. Quins idiomes parles? Parlo francès, català, castellà i una mica d'anglès. Molt bé, jo no sé francès. Jo sóc filla única. Tu tens germans? Sí, en tinc 2. Quines aficions tens? M'agrada llegir, dibuixar i ballar. Jo no sé ballar, però m'encanta fer esport. Em dic Pere. Soc de Barcelona. Visc a Terrassa. Tinc 34 anys. Soc advocat. Em dic Sílvia. Soc de Manresa. Visc a Manresa. Tinc 31 anys. Soc psicòloga. Diàleg 3. Em presento. Soc en Pere. Jo em dic Sílvia. D'on ets? Soc de Barcelona, però visc a Terrassa. Jo visc a Manresa. De què treballes? Soc psicòloga. I tu? Jo sóc advocat a Barcelona. Estic casat. Tinc un fill de 2 anys. La meva dona està embarassada i esperem una nena. No estic casada, però visc en parella. Encara no tenim fills. Tinc un gos. Estàs casat? Sí, i tu? Jo visc amb la meva parella, però no estem casats. Jo tinc un fill i ara esperem una nena. Enhorabona! Moltes gràcies. Em dic Jordi. Me llamo Jordi. Soc de Girona. Soy de Girona. Visc a un poble a prop de Girona. Vivo en un pueblo cerca de Girona. Tinc 27 anys. Tengo 27 años. Soc enginyer. Soy ingeniero. Em dic Emma. Me llamo Emma. Soc francesa. Soy francesa. Visc a Vic. Vivo en Vic. Tinc 21 anys. Tengo 21 años. Estudio y també treballo en una botiga de roba. Estudio y también trabajo en una tienda de ropa. Diàleg 1, diálogo 1. Hola, com et dius? Hola, ¿cómo te llamas? Em dic Emma, i tu? Me llamo Emma, i tu? Jo sóc en Jordi. Ets d'aquí? Yo soy Jordi. ¿Eres de aquí? No, sóc francesa, però visc a Vic. No, soy francesa, pero vivo en Vic. I de què treballes?
¿Y en qué trabajas? Soc dependenta en una botiga de roba. ¿Y tú? Soy dependienta en una tienda de ropa. ¿Y tú? Jo soc enginyer. Yo soy ingeniero. Quina edat tens? ¿Qué edad tienes? Tinc 21 anys. ¿Y tú? ¿Cuántos años tens? Tengo 21 años. ¿Y tú? ¿Cuántos años tienes? Jo en tinc 27. Yo tengo 27. Parlo català, castellà y anglès. Hablo catalán, castellano e inglés. Tinc dos germans. Tengo dos hermanos. M'agrada fer esport i sortir amb la moto amb els meus amics. Me gusta hacer deporte y salir con la moto con mis amigos. Parlo francès, català, castellà y una mica d'anglès. Hablo francés, catalán, castellano y un poco inglés. Estudio a la universitat. Estudio en la universidad. M'agrada llegir, dibuixar i ballar. Me gusta leer, dibujar y bailar. Diàleg 2. Diálogo 2. Quins idiomes parles? ¿Qué idiomas hablas? Parlo francès, català, castellà y una mica d'anglès. Hablo francés, catalán, castellano y un poco inglés. Molt bé. Jo no sé francés. Muy bien. Yo no sé francés. Jo soc filla única. ¿Tú tens germans? Yo soy hija única. ¿Tú tienes hermanos? Sí, en tinc dos. Sí, tengo dos. Quines aficions tens? ¿Qué aficiones tienes? M'agrada llegir, dibuixar i ballar. Me gusta leer, dibujar y bailar. Yo no sé ballar, pero me encanta hacer esport. Yo no sé bailar, pero me encanta hacer deporte. Em dic Pere. Me llamo Pere. Soc de Barcelona. Soy de Barcelona. Visc a Terrassa. Vivo en Terrassa. Tinc 34 anys. Tengo 34 años. Soc advocat. Soy abogado. Em dic Sílvia. Me llamo Sílvia. Soc de Manresa. Soy de Manresa. Visc a Manresa. Vivo en Manresa. Tinc 31 anys. Tengo 31 años. Soc psicòloga. Soy psicóloga. Diàleg 3. Diálogo 3. Em presento. Soc en Pere. Me presento. Soy Pere. Jo em dic Sílvia. D'on ets? Yo me llamo Silvia. ¿De dónde eres? Soc de Barcelona, però visc a Terrassa. Soy de Barcelona, pero vivo en Terrassa. Jo visc a Manresa. Yo vivo en Manresa. ¿De qué traballes? ¿En qué trabajas? Soc psicòloga. ¿Y tú? Soy psicóloga. ¿Y tú? Jo soc advocat a Barcelona. Yo soy abogado en Barcelona. Estic casat. Estoy casado. Tinc un fill de 2 anys. Tengo un hijo de 2 años. La meva dona està embarazada y esperem una nena. Mi mujer está embarazada y esperamos una niña. No estic casada, però visc en parella. No estoy casada, pero vivo en pareja. Encara no tenim fills. Todavía no tenemos hijos. Tinc un gos. Tengo un perro. Diàleg 4. Diálogo 4. ¿Estás casat? ¿Estás casado? Sí, ¿y tú? Sí, ¿y tú? Jo visc amb la meva parella, però no estem casats. Yo vivo con mi pareja, pero no estamos casados. Jo tinc un fill y ara esperem una nena. Yo tengo un hijo y ahora esperamos una niña. Enhorabona. Enhorabuena. Moltes gràcies. Muchas gracias. Això és Català Pràctic. Si t'ha agradat el vídeo, dona'm un m'agrada i subscriu-te al meu canal. Activa la campaneta per rebre les notificacions dels propers vídeos.